Jo crec que és important de les organitzacions que estem així el tema de la unitat. Això és important i fonamental. Que anem a mantindre en aquest moment tota la unitat perquè l'atac ha sigut... Mireu, si recordeu el que dia el nostre amic, el seu amic Vela, dia bajarle el sueldo a los funcionarios sería un atraco. Esto es septiembre del 2010, ¿no? 2011, perdón, ya a final 2011. Recordeu també que hi ha altres mesures que es poden aplicar per a que no s'apliqui el retall que està aplicant-se. Recorde que hi ha un impost que és l'impost de patrimoni i altres. Si algú ha vist aquest cap de setmana a la premsa, hi ha un article molt interessant de Público on diu que es pot fer altres despeses diferents i per tant altres retalls que no teníem per què anar per el tema més senzill de que el nostre sou té que pagar els deutes d'un govern corrupte.